Torna el Mama Pop, el concert solidari que enguany està de celebració i que ens portarà al Palau Firal i de Congressos de Tarragona aquest dissabte, la generació movida, amb música que va moure a tota una generació. Per parlar i conèixer més detalls, hem convidat el Manel Simón, promotor i director artístic del Mama Pop. Manel Simón, moltes gràcies per acompanyar-nos un cop més aquí al carrer Major. Bona tarda i moltes gràcies a vosaltres per cedir els vostres altaveus a Mama Pop. Novena edició del Mama Pop, 10 anys de la fundació. Què heu après en aquests anys, Manel? Uf, es diu ràpid, eh? Sí, sí, el primer concert que vam disparar va ser el 2014 a Lleida. Amb prou desfenyes vam, perquè inicies un concepte, li poses un nom i a prou desfenyes vam omplir un auditori Enric Granados a Lleida amb 700 persones. Han passat els anys i a Lleida ja és un dels concerts més esperats de l'any. Ara mateix podem dir que tenim les tres sessions del Palau de Congressos a Lleida plens. Pensen en fer una quarta sessió. Els darrers anys hem fet quatre sessions. I a Lleida i a Tarragona, doncs, bueno, l'any passat va ser la primera edició que vam fer a Tarragona. Vam aconseguir també, amb una acció de capil·laritat i amb ajuda de gent com vosaltres, de comunicació, doncs vam aconseguir omplir i aquest dissabte doncs, ho intentarem. Intentarem tornar a fer, no? Me preguntes què hem après? Doncs teníem una intuïció de com fer les coses, no? I jo diria que més que aprendre, que també hem après, però hem ratificat que un projecte es fa sostenible i pot tindre continuïtat si ho fas de qualitat. Això jo ho tenia molt clar des de l'inici i apostant per la qualitat a sobre de l'escenari hem fidelitzat la gent perquè tingui sentit la nostra principal causa, que és la recerca científica contra el càncer de mama, per suposat. Aquest és el principal objectiu, no?, del Mama Pop. Per suposat, eh? Per aquells que no ens coneguin, doncs, això neix com a qualsevol persona li podria passar. En el meu cas, doncs, jo vaig perdre la mare amb una edat que no s'ha de perdre encara una mare, amb plena vitalitat de vida, molt riallera, cantant ella sempre a la cuina. I al cap d'uns anys de passar el dol, doncs vaig pensar que me volia sentir útil per a la causa. Me voldria sentir útil perquè la meva dona, la meva filla, les nostres amigues, les nostres familiars, doncs que no tinguessin que deixar-nos per un malalt càncer de mama. Llavors el que vaig fer és trucar a la porta de l'Institut de Recerca Biomèdica, l'IRB, preguntar sobre els projectes, què és el que necessitaven. Evidentment, el que necessiten són recursos. Em va interessar, m'intereso cada any pels projectes de càncer de mama. I després faltava doncs, decidir quin era el vector, quina via utilitzem per motivar la gent i poder col·laborar i recaudar diners pel càncer de mama, per la recerca. I la via havia de ser doncs, la música. No podia ser d'una altra manera. Jo vaig ser cantant d'orquestres durant molts anys en la meva joventut, durant l'època universitària, i si, fins que finalment t'acabes de dedicar a el que has estudiat. I per tant, estàvem molt lligat al món musical. No? Llavors, el que vam fer és, vaig començar a liar tota una sèrie de companys, professionals tots ells del seu pal, i vam definir el que avui és el Mama Pop, un concert molt professional amb una base estable pop-rock de bateria, guitarres elèctriques, baix, pianos, metalls i cors, i també amb l'acompanyament de les cordes d'una orquestra sinfònica, concretament els violins, els cellos i violes. En total posem en escena al voltant de 45 músics amb un concert pop-rock, en el qual, doncs, quan vam decidir que això podia tindre sentit que continués, el que vam fer és cada any doncs, inventar una nova temàtica. No inventar, sinó triar de totes les èpoques del pop-rock internacional i nacional, triar una temàtica i d'aquesta temàtica triar els temes de més rabiós coneixement, no?, entre la població. Encomanem les partitures amb uns arranjadors professionals, acabem de formar la Mama Banda,
comencen els assajos, després entra la gent de perruqueria, maquillatge, estilisme, coreografies, etc. I disparem el concert. Això és Mama Pop, és una oferta molt professional a sobre de l'escenari, amb un objectiu molt clar, que és que tots els beneficis del concert, perquè sempre hi ha, quan vols fer una cosa de molta qualitat, sempre hi ha despeses, però el que és important és que la gent que estem darrere gestionant tot això, ens dediquem a d'altres coses, ens unim per aquesta causa i la veritat és que, a més, sembla que ve a cuento dir-ho, ens ho passem teta. No, i tant, i tant. I escolta'm, enguany heu triat un tema que és magnífic, que és la movida, però també fiqueu els pets a sau? Sí. Ronaldos, Alaska i companyia, Nachapop, però sí. Pets i, a veure, pets i sau, la moguda catalana, podríem dir. Exacte, la moguda catalana. Bueno, si hem de ser molt estrictes, la movida madrilenya va ser 70s, 80s, 80s encara, i als anys 80 van néixer molts d'aquests grups que ara estaríem versionant, no? També algun d'aquests catalans, no? Vam tindre la punta de llança entre els 80 i 90, no? Hem volgut ampliar la forquilla i agafar aquests 80 i 90, no? I, bueno, de la mateixa forma que aquests darrers anys hem fet un Mama Pop de latino fa 2 anys, l'hem passat un Mama Pop de musicals, doncs aquest any fem aquesta generació movida amb el pop rock dels 80 i 90, interpretant temes, seran 15 medleys amb un total d'uns 44 temes, atenció, són 2 hores i quart de concert frenètic, que versionarem temes d'Alaska i Dinarama, Lo que yo, los trogloditas, La Guàrdia, Duncan Du, després passant pel rock català, Sau, Sopa de Cabra, Els Pets, Mecano. Bueno, jo crec que serà un concert inoblidable i un gran interval d'edats, perquè aquesta música ha durat molts anys, I ara mateix, si molt m'apures, en el qual quan un dels nostres jovents per Spotify li surt una cançó d'aquestes i t'agrada i t'enganxa, Spotify t'està proposant més temàtiques d'aquesta època. Llavors, bueno, jo crec que serà un concert perquè tothom canti, perquè tothom se coneixerà les cançons. Seran molt conegudes totes per nosaltres. A quanta gent mobilitzeu entre músics, ballarins, cantants, i també has parlat de coreògrafs, perruquers, estilistes, quanta gent moveu la gent del món? Precisament ho tinc molt present perquè aquest dissabte a primera, bueno, perdó, el divendres a primera hora del matí ja hi haurà 10 persones que són els muntadors de tot l'estaf de Mama Pop, l'empresa que participa en el projecte Son de Rens. Estaran muntant des de les 9 del matí fins a la nit tot l'escenari del Palau de Congressos. I el dissabte pel matí, a les 8 del matí, doncs estem preparant un autocar i un microbús i desplacem a 63 persones. 3 d'amb ells molt importants de la banda són de l'àmbit de Tarragona, que és el bateria, l'Isidre Ruiz, el baixista, l'Artemia Gras, que són una bomba de músics i formen part de la base musical de la meva banda, però sí, mobilitzem unes 63-65 persones, doncs, per disparar tot aquest concert. Hem de pensar que hi ha 45 som músics a l'escenari, la resta som gent de l'estaf que ens unim unes quantes vegades a l'any, fins a setmana, nits i tal, per preparar tot això, que evidentment són gent d'estilisme, perruqueria, maquillatge, relacions públiques, premsa, comunicació, coreografia, direcció tècnica, direcció musical. Bueno, és una bogeria, però la veritat és que val la pena mirar enrere i veient el que hem aconseguit, no? Perquè fixa't que en aquests anys, ja fa uns 4 anys, som la primera font de finançament de l'IRB Lleida, de l'Institut de Recerca Biomèdica en Càncer de Mama, i ja amb els beneficis obtinguts de l'any passat hem aconseguit a Tarragona, amb l'Institut Pere Virgili, amb el qual tenim un conveni de relació perquè volem destinar tots els recursos possibles allà, amb l'Institut Pere Virgili, doncs hem aconseguit convocar una beca predoctoral.
És a dir, s'ha fet una convocatòria pública on s'han demanat a futurs doctors i amb els seus tutors que facin propostes relacionades amb càncer de mama. S'ha muntat un comitè científic liderat pel Pere Virgili, s'han valorat les proposicions i s'ha triat una persona que serà la futura doctora Mama Pop, o la persona que a partir de ja mateix començarà a investigar en càncer de mama. I justament el dissabte, en la presentació, a l'inici de Mama Pop sempre fem una petita presentació i alguna sorpreseta, doncs li farem de forma ràpida, per no perdre el flow del concert, li farem l'entrega de l'acreditació com a guanyadora de la beca predoctoral que hem configurat entre l'IRB i, perdó, entre el Pere Virgili i Mama Pop. Fantàstica aquesta iniciativa. Això va ser arran de l'ho aconseguit amb el Mama Pop de l'any passat, no? Correcte, correcte. Evidentment, doncs ara el que tocarà és consolidar aquesta beca en el moment de que hem aconseguit poder convocar-la i que entri a treballar una persona. Doncs això implica que cada any ens hem de comprometre a intentar que aquesta persona, aquest equip, doncs continuï treballant i, a ser possible, incrementar i maximitzar els recursos en aquesta causa. Nosaltres creiem, tant el Joan Vendrell, el director del Pere Virgili, com jo personalment, que la recerca és la solució. La recerca és la solució i el millor, doncs, és invertir en recursos en què futurs doctors comencin la seva carrera en càncer de mama. Si comences en càncer de mama, després de destinar diversos anys de la teva vida en aquesta recerca específica, serà molt difícil que no t'acabis dedicant el reste de la teva vida en càncer de mama. I si ho aconseguim, haurem aconseguit el nostre objectiu, que és implicar més investigacions en càncer de mama, més investigadors, perdó, per a que continuï l'evolució. Perquè ens fem una idea i gent que ens pugui escoltar, no? La meva mare va morir d'un càncer de mama tipus R2 que avui en dia ha agafat amb certa anticipació i si no, també té solució, no? I això s'ha fet amb ciència, no? amb investigació. No? Per tant, és la via. Malauradament, el càncer de mama està lligat amb la mama i l'afectació en 90% és de dones i hem d'aconseguir erradicar aquesta lacra que s'emporten les nostres parelles, a les nostres dones i a les nostres amigues. En edicions anteriors heu aconseguit més de 200.000 euros, la gent del Mama Pop. Tot això no seria possible sense la gent del Mama Pop, els diversos instituts d'investigació sanitàries que us ajuden i també els vostres, entre cometes, partners patrocinadors, no? Que també us recolzen, no? Per suposat, sí. Ja l'any passat, amb l'entrega dels donatius que vam fer tant a l'IRB com al Pere Virgili, perquè fem balanços a Lleida, el balanç de Lleida, a Tarragona, el balanç de Tarragona, doncs ja vam aconseguir de forma acumulada en tots aquests anys superar la xifra de més d'un quart de milió d'euros, que es deu ràpid, no? 250.000 euros entregats íntegrament, no? Bueno, el repte és continuar i incrementar aquests recursos. Evidentment, hem d'agrair a les empreses solidàries que ens donen un cop de mà. En el cas de Tarragona és la Fundació Repsol, és també Factor Energia i és el Port de Tarragona, però també ens facilita molt la feina, doncs, l'Ajuntament de Tarragona i el Palau de Congressos, que ens dona moltes facilitats. I gràcies a aquestes empreses solidàries, doncs, a aquests costos ineludibles de muntadors, de temes de tècnica, de sonorització, il·luminació, hi ha coses que ineludiblement has de contractar, doncs ens ho fa amable i ens ho fa abordable. Un projecte de màxima complexitat. Jo a vegades explico, perquè la gent que no s'ha dedicat des de dintre al món de la música no té per què saber-ho, no? Però quan jo era cantant d'orquestres, les orquestres en general, tota la gala, sobretot el pes d'una orquestra és durant l'estiu, no? Fent patxanga, festes majors i tal, tot aquest repertori se prepara a l'hivern, quan no hi ha tanta feina. I els músics i les bandes se tanquen nosaltres ens tanquem uns 2 mesos a l'hivern per preparar tota la gala d'estiu, i durant l'estiu podries fer 130, 140 bolos, actuacions, depèn de l'orquestra, no? Nosaltres volem fer el mateix, però disparant
quatre concerts a Lleida i un concert, esperem que en el futur, dos o tres concerts a Tarragona, d'acord? Que puguin fer més repeticions. Clar, això és complex. Això és complex, és de molt estudi, sobretot per la banda musical, però també hi ha una implicació, hi ha una facilitació que fem des de Mama Pop i també, entre tots, el goig de que s'ha aconseguit construir un projecte musical de renom, ja on ho estem fent, per la seva qualitat artística, no? I jo crec, i ho crec des del primer moment, que aquesta era l'única via per enganxar la gent, perquè si no hagués estat impossible, per exemple, a Lleida, fer quatre repeticions al concert. Estem parlant d'un Palau de Congressos similar al Palau de Congressos de Tarragona, del voltant de 1.000 persones, no? Realment és difícil, però estem molt orgullosos de lo que hem aconseguit. Evidentment, una part de la tasca que fem és l'estratègia comunicativa, i la punta de llança de l'estratègia comunicativa és el vídeo viral, és el vídeo col·laboratiu. Oi el vídeo, Manel. Jo volia, a banda de veure a la Mariona Escuda, fantàstica, com canta aquesta noia, de veritat, en té enamorada. Per cert, no sé si sabeu, perquè de vegades la gent no ho sap, la Mariona Escuda la va descobrir el nostre equip, de fet la va descobrir l'Antoni Tolmos, l'anterior director musical del Mama Pop, ja des de petiteta fent alguna nadala, i en 17 anys el primer escenari amb tanta gent davant que va actuar va ser el Mama Pop. El primer escenari on se va pujar Mariona Escuda en 17 i després la segona edició en 18 anys, fent algunes cançons, no totes, les del Mama Pop, va ser la Mariona Escuda al Mama Pop. I la tercera edició, que ella havia de participar, ja no va poder ser perquè va guanyar Eufòria i llavors la productora tenia d'altres compromisos. Però veure la Mariona Escuda, veure, per exemple, a l'Oriol Grau, veure el Xavier Graset, a d'altres cantant, el Joan Reig, però sobretot veure el moment de Rubén Viñuales i Noemí Llauradó desafinant d'una forma... No, que no desafinen, no. Mira, està plovent a la selva, està plovent a la selva gràcies al senyor Viñuales i a la senyora Llauradó. Mare de Déu, senyor, mare de Déu, senyor. No digues això, que ho fan molt bé. I, de fet, nosaltres, quan enregistrem aquests vídeos... Mira com et creix el nas, mira com et creix el nas. Si miréssim darrere de la càmera, clar, hi ha un professional del vídeo i després hi ha un coach vocal que està assegurant-se de que el que es faci a tempo i es faci a la tonalitat, no? Per tant, bueno, jo crec que el primer és agrair la predisposició d'aquestes figures, d'aquestes institucions, que és en el territori, la col·laboració, el no tenir vergonya, perquè ja saben, no tenir vergonya per fer-ho, i jo crec que és lloable fer-ho per una causa com aquestes, però després, bueno, cadascú ho fa amb la seva veu, amb la seva forma de cantar, però realment ho van fer molt bé. No vam tindre que repetir gaires vegades, Van ser dels que ho van fer més ràpidament a tempo, Pobre coach, fer-li repetir, pobre coach, de veritat, una passada al coach vocal que va ajudar, bueno, que va intentar-ho amb el Rubén Viñuales i amb la Noemí Llauradó. Bromes a banda, Manel, on podem aconseguir les entrades del Mama Pop? Doncs directament a la pàgina web, molt fàcil, mamapop.cat. Si entren a mamapop.cat, a part de veure el que és el projecte, el que és el concert i la causa, també a dalt a la dreta hi ha un botonet que fica tíquets, portarà una pàgina on se podran triar les sessions, atenció, perquè hi ha les sessions de Lleida, però ja estan petades, ja no hi ha localitats de Lleida, i el que encara queda localitats, i és possible encara, és a Tarragona. Per tant, mapop.cat, o aquell que vulgui en presencial anar a recollir l'entrada a algun lloc, perquè envia online, t'arribarà el mail, un mail que hauràs de donar, però aquell que vulgui anar a algun lloc específic pot anar al carrer, em sembla que és Pere Martell 5, que és a la farmàcia Maria Esther Fernández, Farmata Reco. Manel Simón, promotor i director artístic del Mama Pop, de nou, felicitats i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un cop més aquí al carrer Major. Molta, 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 molta merda i disfruteu. Moltes gràcies a vosaltres pel vostre altaveu i espero que ens puguem veure dissabte.